Hola, què tal? Com estan? Molt bon diumenge. Finalitzem la setmana i ho fem parlant d'aquesta dinàmica frontal. Masses de núvols que ens creuen a gran velocitat i que deixen variabilitat en els celatges, fluctuacions en les temperatures i també estones i moments d'ambient ventós. Avui el vent és més fluix, però demà s'ha de reactivar. Les ventades, especialment zones d'alta muntanya que de resquillada poden afectar municipis adjacents, per exemple, a l'Alta Garrotxa. Aquesta pròxima nit al front ens crea una altra massa de núvols, un altre front que ens pot deixar ruixats aquest vespre. S'aturarà el vent i en els moments en què s'atura el vent hi ha suficient aire fresc i suficient humitat i suficient condicions com perquè aquests núvols puguin deixar ruixats estones. Per tant, aquest vespre ruixats, però demà ja no. Demà serà una jornada de clarianes, ambient ventós, a la Vall de Bianya, a Castellfollit de la Roca, Sant Jaume de Llierca, Montagut i Oix, Sadernes, també cap a Argelaguer, cap a Tortellà i en punts de veu de Maià de Montcal i, òbviament, l'Alta Garrotxa. També ventades fortes a primeres hores, zones altes de la Vall d'en Bas. Ratxes que poden assolir superar els 70 km per hora i que de resquillada, com dèiem, poden afectar els municipis, però les ventades més fortes més a l'alta muntanya. Nuvolositat variable, clariana, sobretot zona centre. Poden haver-hi més núvols o ambient més variable a les zones de muntanya de la Serra Transversal, ondulats pel vent i també més carregat potser l'Alta Garrotxa a la Vall de Bianya tocant a la comarca del Ripollès. Temperatures mínimes una mica més baixes aquesta pròxima nit, serà en funció de si s'engega o no el vent, un grau positiu a Vall de Bianya, tres positius a Vall d'en Bas, dos a Olot, tres a les Planes d'Hostoles i màximes una mica més baixes respecte avui, valors de 9 a 12 graus a tot estira. Nevades de nord aquest dilluns a la resta de comarques de Girona, Cerdanya, Ripollès. Per sobre dels 1.200 metres d'alçada pot anar nevant al llarg de la jornada i fer vent, per tant, fer torb, condicions dolentes per sortir a la muntanya. A la resta, nuvolositat variable, grans clarianes, estones de sol. A les zones de muntanya de la Serra Transversal Prelitoral Nord es pot formar nuvolositat ondulada pel vent, que pot deixar el cel blanquinós. A la resta, núvols més prims, que deixaran passar la radiació solar i temperatures màximes en lleugent de descens. A causa del vent del nord, que es deixarà notar a comarques empordaneses, també zones altes d'Osona i de la Selva, així com a l'àrea del Pirineu. La pròxima setmana, aquesta dinàmica frontal, dimarts puja les temperatures, dimecres tornen a baixar, amb inestabilitat, amb ruixats, dijous es recuperarien novament i s'obririen clarianes. Per tant, com veuen, variabilitat que seguirà dominant el panorama meteorològic de cara als pròxims dies. Només ens queda desitjar-los que passin una bona setmana. Tornem demà. Gràcies per seguir-nos una setmana més. Adéu-siau.